Vols jugar amb mi? Val, però no sóc gaire bo. Però? Que però? Es diu però. Ja no vull jugar amb tu. En català, el mot que s'utilitza per indicar que el significat de l'enunciat del qual precedeix és oposat o contrari a un altre anterior és però. El català correcte, passa'l. Ei, semblen molt bones aquestes galetes. Que me'n podries donar una? Vale, aquí en tens una. Vale? Un que vale. Es diu val o d'acord. Ja no em donis aquestes galetes. En català, l'acció amb què s'afirma o s'accepta alguna cosa es diu val o d'acord. Català correcte. Passa'l. Ei, t'apoyo perquè guanyis aquesta partida, Ei, escolta. Primer, no es diu apoyar-se perquè guanyi la partida. Es diu et dono suport. I segona, no t'apoyis així, a la cadira. Val, però no es diu apoyar-se, es diu recolzar-se. Ah, En català, la paraula que fem servir per designar que estem descansant el pes d'un objecte o persona és recolzar, i la que utilitzem per dir que advoquem sobre una persona, mantenir-la o defensar-la, és donar suport. Català correcte. Passa'l. Desperta, desperta, que si no te farà una tortícolis. com que tortícolis. Es diu torticolis. En català, l'estat de contracció involuntària dels músculs cervicals que fa que el coll es quedi torçat cap a l'espatlla i que sigui dolorós moure'l és torticolis. El català correcte, passa'l. Que ningú es mogui, això és un atraco. Com? Però què diu ara vostè? El cacín, senyor, el cacín, posis al seu lloc i això acabarà en poca estona. Però quines bogeries diu? Valga'm Déu, senyor, la Rosa Verge Maria. Però qui s'ha pensat que és? Que m'està posant la mosca al nas. Posis al seu lloc. Què no entén, vostè? Capsigrany. Es diu atracament, no atraco. Atraco, diu. I això què té a veure? Ho té tot a veure. Si vol fer bé, marxi i torni a entrar com és degut. D'acord, però que ningú es mogui. En català, la paraula que s'utilitza per nominar un robatori indirecte amb armada és atracament. El català correcte, passa'l. Ja ho veuen, el català pot salvar vides.